Carles Marzo seguirà una temporada més a les files del Dema Group Mollet. El base de 32 anys tornarà a ser un dels directors de joc de l'equip de Josep Maria Marçà. Serà la quarta temporada en què Marzo jugarà al Mollet. Va arribar a l'estiu del 2021 procedent del CB Prat i després de 2 anys a l'Ep Plata, en aquesta última temporada es va sumar al projecte d'Eva a mitjans del mes de novembre. En els 12 partits de la temporada regular que va disputar, Marzo va registrar una mitjana de 8,7 punts, 3,8 rebots i 4 assistències en els prop de 21 minuts i mig per partit que va disputar. Això sí, es va perdre les fases d'ascens a causa d'una sanció de 6 partits per insults greus en el partit contra el Joventut de Badalona B. Entre els últims 3 partits de Lliga regular i els 3 de les fases d'ascens, Marzo ja ha complert la sanció i arriba net a la nova temporada.